Gracias, Antoni. Antonio. Buenas a tothom. Bueno, gracias por la invitación de la CUP. En principi, bueno, jo no tinc molta cosa a dir respecte de l'acte d'avui. Però avui parlem del referèndum. Si hem de votar que sí o si hem de votar, o si hem de votar que no. Jo no estic aquí per dir-vos el que heu de fer. Si heu de votar que sí o si heu de votar que no. Suposo que cadascú té el seu posicionament individual i personal, clar. Però sí que m'agradaria parlar de la importància de votar. Personalment, estic aquí per parlar del referèndum i també aporto de que estic aquí... Perdoneu, perquè és un cançot. Personalment estic en contra de les fronteres, però estic aquí perquè estic a favor de l'autodeterminació dels pobles, sigui Catalunya, sigui el Sàhara, sigui Rif o sigui el poble del Kurd. Quan les èlits volen i tenen interès en dividir un país, ho fan. Quan en tenen interès econòmic i polític, també ho fan. No les importen les persones, ni les vides, ni tampoc les importen crear guerres ni odis. Les importen només els seus interessos personals. I tenim també exemples molt clars de com s'han repartit el món. L'Àfrica, com està repartida. L'Orient Mitjà, com està repartit. El que era abans Índia, avui és Pakistan i Índia. El que era abans Palestina, avui és Gaza i Israel. I així moltes altres pobles. Hi ha una cançó que m'agrada molt, d'un cantant de la Costa de Marfil que se diu Tiken Jack Fakoly, que a través de les seves cançons denuncia les desigualtats i les justícies socials, com és a Salmón. I aquesta cançó se diu Els on partagé l'homó, que vol dir s'han repartit el món, s'han repartit el mundo. Jo avui no vinc aquí per parlar de com s'han repartit Àfrica ni l'Orient Mitjà. Suposo que teniu accés a tota la informació. Només vull dir-vos que reflexioneu, penseu per què uns països que s'han repartit i altres que no deixen que tinguin la seva autodeterminació. Perquè només les importa els seus interessos, no les importa el benestar de les persones. Pues a mi m'agradaria pensar de com serà una Catalunya independent. M'agradaria pensar en una Catalunya sobiranista i autogestionada, fora de corrupció. Una Catalunya inclusiva que quan parlem de Catalunya hem de sentir-nos orgulloses. La construcció d'una Catalunya nova, junta, justa, digna i lliure, pensada i realitzada per les persones. I una Catalunya fraternal amb altres pobles. A mi no m'agrada parlar molt. Bueno, tampoc m'agrada molt parlar en públic, però només us demanaré una cosa, que la independència, que s'ha de votar el dia 1 de l'octubre. No us demano que voteu sí o voteu no. Com que a nosaltres no ens deixen practicar els nostres drets, almenys que tinguin valor i capacitat per votar i practicar el nostre deure. I en aquest cas, el nostre deure és votar el dia 1 d'octubre. Jo ja acabo aquí. Gràcies.